Bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a la segona jornada de debat sobre els usos del patrimoni. Com a context, molts ja hi éreu el darrer dia, però com que aquest és un procés obert que la gent es va incorporant, entra i surt, faig una mica de resum del procés molt ràpid. Aquest procés, aquest procés va començar el novembre de l'any passat, arran de diferents fets que durant l'any 2016 van obrir la necessitat de reflexionar col·lectivament sobre els usos del patrimoni, i va començar amb una sessió presencial de debat que està penjada a la web, a les xarxes de l'Ajuntament, que després va seguir amb un procés de recollida d'opinions a través de l'eina Civic Tàrraco, que és l'aplicatiu Messagins, que van recollir doncs, aquelles persones que van voler aportar, es van anar recollint opinions, que això va derivar en un primer esborrany de document que va sorgir un debat fa 15 dies, 3 setmanes, el 4 de maig, que es va fer en aquesta sala, que també està penjat, i que avui fem un segon debat amb la intenció de centrar més el debat en els usos del patrimoni. I ara li passaré la paraula al moderador. Hi ha el director del Museu d'Història, el senyor Lluís Balart, a la meva dreta, i el senyor Bartomeu Navarro, de l'equip tècnic de comunicació corporativa de l'Ajuntament i que col·labora en aquest procés com a moderador d'aquesta sessió. La idea seria doncs, obrir un diàleg que l'obrirà en Bartomeu, ell explicarà una mica la mecànica, i demanar en aquest sentit treballar el màxim possible amb propostes concretes o amb opinions concretes, el més concises possibles perquè tothom pugui tenir opinió i puguem obrir molts temes i en tot cas recollir aquestes conclusions per tal de, des de l'equip municipal, acabar de fer una proposta un cop escoltat totes les opinions al voltant d'aquest tema, que no és un tema fàcil perquè genera opinions diverses. Sense més, la idea seria, com a molt tard, acabar a 9:15, d'acord? Tampoc es tracta d'allargar molt perquè un cop s'han posat damunt de la taula els temes, ni tampoc es tracta de treure conclusions col·legiades, sinó de, sobretot, fer aportacions que es puguin tenir en compte i que permetin doncs, poder tenir millor criteri a l'hora de fer una proposta definitiva d'usos del patrimoni. Li passo la paraula al senyor Navarro. Molt bé, bona tarda. Perdó, he oblidat dir que també gravarem aquesta sessió, per tant, que també pugui ser amb aquelles persones que no han pogut venir, que puguin seguir-la de forma directa. Molt bé, doncs posem-nos-hi. En la sessió del 4 de maig els vam donar una proposta de document de redacció inicial del que havia d'acabar sent doncs, algun tipus de reglament, ordenança municipal que regulés els usos, i avui no hi ha cap document perquè el que vam veure l'altre dia i a partir del debat que es va generar vam creure que el millor era centrar-nos i aprofitar aquest procés de participació ciutadana per centrar molt el debat, les opinions, les aportacions amb el tema dels usos, d'acord? Quins usos es permeten, com es permeten, amb quins criteris podem acabar-los de regular. Creiem que és la part més substancialment important per incorporar. Per tant, és això. Bàsicament la pregunta és aquesta, no? O sigui, quins usos, el que ens pot guiar avui o com podem pensar o la proposta que tenim per enfocar el procés de la sessió d'avui és aquesta pregunta. Quins usos dels béns protegits i del paisatge urbà històric cal permetre, d'acord? I per això el que proposem una mica és aquest esquema senzill i de sentit comú, que és una mica que amb tota la normativa, declaracions i el sentit comú, el que ens ha de guiar, diguéssim, és l'esperit de protecció i de preservació. Sí? Amb això estem d'acord. Tant del patrimoni o del bé com a cosa material, física, per dir-ho d'alguna manera, com també dels seus valors immaterials i universals. Del bé material ens porta a la conservació, perquè ho puguem gaudir futures generacions, perquè pugui ser un recurs rendible des de tots els punts de vista, també l'econòmic, social, públic. I pel que fa
els valors immaterials i universals, el que proposem des del Departament de Patrimoni, a partir de la reflexió tècnica interna, és que hauríem d'anar cap a la no trivialització en aquest àmbit. D'acord? Per tant, dit això, obrim el debat i anem parlant. Per tant, el que sí que convé és que anéssim intervenint, posant exemples, criteris, el que creguéssiu que calgui anar exposant, i anirem passant el micròfon perquè també pugui quedar el so ben registrat per al vídeo que publicarem després. Estic bastant d'acord amb el què, no? Protegir, conservar, no trivialitzar, però que ens falta una miqueta el per què, no? És aquesta, per què el necessitem el patrimoni, no simplement és per conservar-lo, sinó per garantir d'alguna manera el dret de la gent a gaudir-ne del patrimoni, que crec que això és molt important, perquè al final està en la base també de quin ús en fem del patrimoni. Si és simplement un actiu que ens serveix, doncs, per atreure turisme o per atreure determinades activitats, que no dic que no hagi de ser per això, o a banda d'això, sobretot té un valor per si mateix, doncs, com a moltes coses que en podem discutir, perquè són moltes, no? Generador d'identitat, de pertinença, explicar... no m'extendré perquè a més hi ha gent que ho sap molt millor que jo. I sobre el tema de la no trivialització, que hi estic molt d'acord, jo crec que tots estem bastant d'acord amb la cosa quan es diu, el problema el tenim quan hem de definir què implica trivialitzar el patrimoni, no? Perquè llavors hi ha diferents sensibilitats i cadascú segurament en faria una definició diferent, no? És donar-li un ús, diguéssim, mercantilista, però fins a quin punt? Que estem disposats a acceptar i que no. És donar-li un ús abusiu o fer unes activitats que alguns puguin pensar que no són adequades al patrimoni, qui ho pensa, sota quins criteris, perquè evidentment tindrem diferents opinions i jo crec que és en veure com encaixem això, i més en una ciutat com Tarragona, que, bueno, que potser ja estan passant, doncs, usos, diguéssim, que banalitzen o trivialitzen. Sota el meu punt de vista, potser altres pensaran que no. El patrimoni és on tenim, jo crec, el principal focus de debat o de posar-nos d'acord. Hola, sóc Nani Blasco, de Consteiner, i bueno, sobre totes les aportacions que s'han fet des de la primera jornada en què hi va haver una sèrie de ponències, va haver, per exemple, la senyora Belló de la Generalitat, que va parlar sobre legislació, no? I allà ja vam sentar les bases de quins usos podíem donar des d'una llei tan que comença a fer olor de viejuna com és la del 93 d'usos de patrimoni. I allà mateix ja diu que els usos de patrimoni fonamentals són la conservació, la preservació, la difusió, l'ús social, i que permeti i garanteixi tant la coneixença com el gaudi de les futures generacions. El que s'ha anat afegint en totes aquestes jornades, per moltes petites finestres, és precisament l'explotació. No? És que es pugui utilitzar per esdeveniments, que es pugui utilitzar per publicitat, que es pugui tancar per els creuers o per altres grans corporacions, i, bueno, i fins i tot l'Armand Bogas deia, doncs, que amb una, tenint aquest patrimoni, doncs, en un sol dia podíem guanyar tants diners com amb venint moltes entrades. Són petites frases, no s'ha afrontat un debat obert sobre l'explotació econòmica del patrimoni, però és de tot el que es podria analitzar des d'aquesta vessant que des del 93 està escrita la llei, és, allà, doncs, queda molt clar que es pot difondre i que l'ús social és el més eminent del patrimoni, però caldria veure si aquesta explotació, l'ús econòmic, és viable amb aquesta protecció i si s'entén com a difusió, quines coses d'aquesta explotació es pot entendre com a difusió i que estigui obert a la ciutadania i que també sigui compatible amb que es pugui explotar. Aquí jo crec que és el centre de moltes coses que s'han parlat i que des de la legislació local es pot encabir en aquesta legislació de major rang. Com és bueno, hi ha altres veus que diuen que volen que es vol modificar aquesta llei del 93 perquè realment s'adapta al segle XXI. Però de totes les aportacions que s'han parlat són aquestes. No? Jo personalment, d'aquestes possibles explotacions que es parlen, no veig quina és la que afavoreix a la ciutadania de base que hi pugui afavorir. Que es tanqui per un creuer perquè vinguin a deshores
sobretot un equipament públic. Si és un equipament privat pot fer el que vulgui, però un equipament públic, doncs que s'obri més hores a la ciutadania i que se n'aprofitin també aquestes persones. Que es tanqui o que es tanqui per algú publicitari, doncs jo prefereixo que s'equipi millor aquella i no per un anunci, pugui ser algo de més de difusió. Bueno, jo la veritat que prefereixo que es doni més bueno, fins i tot més lloc de treball i que s'ampliï moltes hores, per mi això és fantàstic i no, a mi no em tira cap endavant que es pugui tancar per coses com anuncis o aquesta difusió. Jo prefereixo que es conegui molt Tarragona per la gran qualitat que té els seus espais, per la difusió i per la, tot el que s'eixampla, l'accés a la ciutadania, que aquests mitjans de difusió siguin tan positius com Tarracovio i altres esdeveniments que es fan des de les entitats públiques, que s'espitgi les entitats privades com l'Església, que obrin millor i més els seus equipaments i que tinguem, per exemple, quasi tota la setmana tancada l'única obra de Gaudí de la província de Tarragona i estan dins d'un equipament de l'Església. Jo crec que això és una de les coses que l'ordenança municipal hauria d'espitjar i, no, i, bueno, i entrar de ple en què es vol dir amb això de l'explotació o el rendiment econòmic dels equipaments patrimonials. Gràcies. Sí, hola, soy Ángel Arenas, Tarragona Turisme. Estoy absolutamente de acuerdo con todo lo que dice mi antecesor, que tenemos que hacer más promoción, que tenemos que hacerlo bien, que hay que permitir que todo el mundo disfrute de los elementos patrimoniales que tenemos, pero en cualquier caso la vida no es tan simple ni tan sencilla y promocionar la ciudad requiere de elementos como los que tenemos que son de primerísimo orden. Si eliminas esa posibilidad de promoción a partir de estos elementos, pues la cosa se complica muchísimo más. Y es una cuestión de apuesta de ciudad. Si la ciudad quiere que tengamos cruceros y si los cruceros para venir, una de las cosas que nos solicitan, no digo que sea el caso, pero si nos solicitan, por ejemplo, el disfrutar durante una hora privadamente de un espacio patrimonial, es una decisión de la ciudad el apostar por los cruceros o no. Pero lo que no podemos hacer es apostar por los cruceros y después decir, vale, pero hasta aquí, porque la vida, por desgracia, no es así. Y entonces los cruceros dirán, pues no, me voy a Cartagena, que allí me dejan entrar. La decisión es simple, si la ciudad apuesta o no apuesta por una promoción con los elementos de primer orden que tenemos, si la ciudad apuesta por recibir turismo de cruceros, si la ciudad apuesta por aprovechar al máximo todo aquello que tiene a su abasto o no. Y si decidimos tirar adelante, pues me parece que se puede perfectamente equilibrar el disfrute de toda la población, que obviamente no puedo estar más de acuerdo en ello, pero que al mismo tiempo podamos utilizar estos elementos. No es estos elementos, es los elementos. Son los elementos que dotan de alma, que dotan de sentido a la promoción turística de la ciudad. La ciudad tiene que saber a qué juega, tiene que tener un plan, tiene que saber qué quiere ser de mayor, y si de mayor lo que quiere ser es una ciudad que no aproveche esos elementos patrimoniales para promocionarse y ponerse en el primer escalafón, en primera línea comparativa o competitiva con el resto de ciudades del mundo, pues bueno, es una decisión de ciudad. Ahora, si apostamos por estar en esa Champions League, pues lo que no podemos hacer es apostar dejando a medias, bueno, la posibilidad de promoción que nos ofrecen estos espacios. Bé, Josep Maria Boqueres, el Consell del Modernisme. A veure, jo crec que ara i cada vegada més la cultura, com l'esport, passa pels sponsors. O sigui, no té que dependre únic i exclusivament de l'administració, sigui la que sigui, ajuntaments, diputacions, consells comarcals, Generalitat. Per tant, què vol dir? Que es té que limitar fins a on arriba a l'equilibri, jo crec que aquest és el tema, a l'equilibri de dir, ara això és patrimoni, és cultura, però també perquè se sostingui aquesta cultura i aquest patrimoni, el seu manteniment, que cada vegada, sobretot el romà i altres, és un pou sense fons, per tant, també tens que ser suficient intel·ligent i espavilat per també buscar els recursos d'espònsors amb unes limitacions que et garantissin que aquell patrimoni no es malmet,
sinó al contrari, es conserva perquè hi ha aquests ingressos dels creueristes o de les visites dels guies i totes les organitzacions que pugui haver, no? Jo crec que aquesta és la temàtica i veure on està el límit. L'únic que passa que a vegades es produeixen abusos, el que sigui, perquè no hi ha el control o perquè potser també falta cert esperit cívic, d'educació, de formació, el que sigui, no? Però, a veure, ara vaig al meu tema del modernisme. Les cues que hi ha a la Casa Batlló a Barcelona i el Pargüell, esclar, vull dir, però... I la Sagrada Família, que no sé si tothom ho sap, la Sagrada Família, no hi ha hagut mai cap un euro ni cap pesseta ni de la Iglesia ni de l'administració de ningú. Tot ha sigut templo expiatorio de la gent que ha anat allà. I ara, esclar, ara és una riuada de gent que va, per tant, doncs està garantit que l'any 2026 s'acabarà. A veure, anem aquí a Tarragona, llavors, esclar, ara mateix, si d'aquí 4 dies s'obre per l'empresa aquesta que gestiona la catedral, també s'obre el del Gaudí, que jo tinc la sospita que no serà únicament potser l'altar i el relicari ostensori, que sabem, el mossèn Antoni Martínez Subías, ell cada vegada que jo el veig, ja fa un any i mig que m'ho està dient, és la Iglesia per ell és del Gaudí, passa que encara no havia acabat la carrera i li va firmar l'Ignasi Jordà Arnalic o el que sigui, que això si ara surt, quan s'obri amb el prospecte o amb l'audioguia o el que donguin, doncs potser serà una bomba. Però bueno, però llavors, però sí que es té que visitar això, perquè és una vergonya, com ha dit el Blasco, doncs que no es pot visitar ni tampoc el Teatre Metropol, que és una cosa de l'Ajuntament. Per tant, es té que establir d'una manera o altra i la gent té que pagar 5 euros, té que pagar el que sigui, que es pagui. Però aquest és un tema, jo crec, cabdal, però esclar, des de l'administració, en aquest cas local, doncs es té que buscar l'equilibri i buscar els límits i les ordenances corresponents, tant si ens agrada com si no ens agrada. Pau. Pau és... Gràcies. Jo crec que l'Arc ha introduït el punt més important i és el punt de la trivialització, que és un element purament subjectiu. Jo crec que a Tarragona el recurs patrimonial està trivialitzat des fa molt de temps, però de manera positiva. O sigui, jo soc dels que em manifesto molt obert en quant als usos del patrimoni. Ho dic perquè jo recordo que als anys 90 finals, el primer director del Museu d'Història vam fer un vídeo, que no sé si es conserva, que se va emetre, te parlo de l'època del senyor Oliver, als voltes del circ, que la gràcia de la història era que te posava la Tarragona romana dintre de la vida normal, o sigui, amb botigues que tenen la vista restes romans, coses d'aquestes molt habituals. Llavors, una part claríssima, sobretot de la part alta, no deixa de ser trivialització. Vull dir, un fet patrimonial està servint-se cada dia per usos socials, per usos quotidians, per usos antropològics. Vull dir, per tant, això ho hem d'atendre, no? Llavors, a partir d'aquí, jo crec que hem de tenir en compte que dels recursos que tenim, naturals, platges, etc., el recurs patrimonial és un esforç que tenim. Per tant, aquest recurs hem de treure suc social, però tampoc hem de renunciar al suc econòmic, perquè les ciutats que de manera, no sé, no central, però sí alternativa, com una font de recursos econòmics, està el turisme, està en senyal. Per tant, jo crec que aquest recurs no s'ha de treure. Ara, jo, i això no coincideixo amb el senyor Arenas, jo no soc partidari de l'exclusivitat. O sigui, jo no trobo el sentit de que vingui un creuer i tanquin per ells sols un espai gran com l'amfiteatre, per exemple, quan, vaja, no sé, tots els que fan creuers, mata les mitjans i està ple de grups. Per tant, qui vagin, que se'ls convidi, que se'ls faci una recepció i que se'ls convidi un còctel, si vols. Però tancar-los, jo crec que és un comportament un pèl provincià, que penso que hem d'estar en lloc fent els usos normals de la gent que va aquí dia al lloc, en general, no? A no ser que vingui, jo què sé, Obama o que l'hagi de tancar, però de caràcter general jo crec que això no ha de ser aquest. I l'altra banda, és que aquest recurs, que jo crec que ha de ser molt quotidià, també és el suport per a altres activitats. O sigui, quan parlem, per exemple, d'Història Viva, està molt bé el concepte, però estem fent una recreació històrica. Però per què no presentem també a Mar Viu amb el suport del patrimoni? Unes coses que vaig veure a la proposta que va ser inicial era que la il·luminació d'espais patrimonials estava en qüestió. Bueno, el fet de fer mappings o de fer activitats o de fer, evidentment, concerts, coses de tot tipus,
sempre, evidentment, que no malmetin el patrimoni, jo crec que és les coses que han d'aprofitar. O sigui, com a recurs per moltes coses, social i també econòmic, però també com a suport per iniciatives artístiques actuals, que poden interès i revaloritzen l'interès pel patrimoni. Josep Maria Macias, ICAC. Bé, el Pau m'ha aixafat una mica, no? També volia respondre al senyor Arenas, no? Que són moments delicats, no? On hem de definir un model de ciutat entre el que és una ciutat viva i acollidora i una ciutat botiga o ciutat aparador, no? En relació al tema de l'exclusivitat, no? Jo crec que la qualitat, allò que ens ha de posicionar en el món, seria doncs, la qualitat humana de l'acompanyament, la qualitat de l'atenció museogràfica als visitants, la qualitat i el respecte al paisatge històric de la nostra ciutat, trobar l'equilibri entre l'explotació barroera de l'espai, de les places i dels carrers, pel tema de la restauració, de la propaganda de la restauració, etc., i trobar l'equilibri en què és una ciutat que estima el patrimoni sense caure en la seva instrumentalització. No? En aquest cas, jo crec que hem de ser molt curosos amb les polítiques que duguem a terme. No? Altres històries és no creure'n que som una ciutat on la sociabilització local del patrimoni s'ha aconseguit, que jo crec que és un tema que no hem assolit plenament, i no tractem un patrimoni pensat exclusivament pel visitant, sinó també hem d'atendre el nostre conciutadà, que a més cada 20 o 30 anys es renova. No? En aquest sentit, la ciutat té moltes mancances. Altres ciutats, pel simple fet de presentar un DNI on tu estàs empadronat a Tarragona, tens accés lliure al patrimoni. O sigui que les estratègies han de ser duals, cada en fora i cada en dintre. Sí, bueno. Sí, a veure. En tot cas, Josep Maria, contestant a l'últim que has dit, això ara no és legal. La Unió Europea no admet la discriminació entre els seus ciutadans i no podem discriminar els ciutadans de Tarragona en contra de la resta de la Unió Europea. Podem seguir-ne parlant. Sí, sí, aquest sí. Aquest sí. Parlem de ciutadans de la Unió Europea. Jo el que volia era recordar que estàvem parlant dels usos del patrimoni en un sentit ampli, una mica recollint-ho, recuperant l'últim que va dir la consellera a l'anterior sessió. Poden els nens jugar a la plaça del Fòrum, que hi ha restes romanes, poden jugar a la pilota, sí o no? Aquest seria també un element de debat, clar, és un debat. I ampliant això, tampoc vinc a aclarir massa, no? però plantejar el debat. A veure, aquí hem tingut l'experiència de banderes, l'actuació de l'Àlvar Calvet, que utilitzava els monuments a la via pública fent una determinada intervenció artística, polèmica, no sé què. La gent que treballem a museus potser no som els més adequats per parlar de monuments a la via pública perquè tenim un biaix molt de hem de conservar i sobretot que les coses no es trenquin i no es toquin i no sé què, no ho sé, si els monuments a la via pública han de tenir aquest tracte, han de tenir un tracte més obert a la ciutadania o s'han de preservar els valors simbòlics que sens dubte en representen tots ells. I ho dic perquè l'altre de fa cosa de dues o tres setmanes llegia una notícia que em va recordar precisament la de l'Àlvar Calvet a Cartagena. S'ha fet una setmana de cultura al carrer i això, i els artistes han intervingut sobre els monuments que hi ha a Cartagena i també s'ha generat una polèmica. Un artista va penjar no sé què el submarí de Peral, un altre va fer una barricada davant de la porta de l'Arsenal i tot això va generar polèmica i tal. És bo o és dolent? Jo penso que ni es pot limitar la creativitat artística i hem de veure on posem la ratlla. Fem la... Sí, bé, jo soc Rosa Ricomà, vinc del Museu d'Art Modern de Tarragona. Com diu el Lluís, protegim moltes vegades, però crec que hem d'estar molt oberts i si no, no anem bé. Jo voldria referir-me a un altre aspecte que també sortia a la primera diapositiva, que era aquesta del paisatge urbà històric. Què entenem per paisatge urbà històric? La Part Alta en general, per exemple, la Rambla de Tarragona, estem constantment en col·lisió amb la banalització
i el patrimoni i el paisatge històric. No cal dir la Rambla de Tarragona i el Mercat. Això és una cosa ja tan aberrant que, bueno, el nostre pobre Julio Antonio ha representat al museu, ens cau la cara de vergonya quan veiem el panorama que l'envolta, i suposo que això és una cosa que l'Ajuntament ja ha manifestat, que ho té clar, que tot això ha de desaparèixer en un termini de temps prudencial, que ho esperem en candeletes, perquè hi ha moltes coses a fer amb el patrimoni, encara que estigui més enllà i no sigui el patrimoni romà, que sempre sembla que parlem, no? Des de crear un itinerari per l'escultura pública de Tarragona, etcètera, etcètera. Però a part, si considerem també la part alta un paisatge urbà històric, es fan una sèrie d'actuacions, moltes vegades amb l'excusa de festes majors, que són molt denigrants pel paisatge. Només em poso un tall d'exemple, que va ser tot just ara fa un any, amb el motiu de les festes de Sant Magí, al carrer Santana es va muntar un tobogan aquàtic que va obligar a tancar el museu. Simplement això, perquè no es podia anar per enlloc. Hi havia aigua per tot arreu, la gent amb traje de bany pel mig del carrer, bueno, patètic. O sigui, la gent que estava treballant van enviar un SOS i van dir, escolteu, què fem? I, doncs mira, tanqueu, poseu un cartell dient que la programació de la festa major ens impedeix tenir obert amb les condicions adequades i aquí s'acaba la funció. I hem de pensar, perquè nosaltres quan ens vam enterar d'això vam trucar a la Guàrdia Urbana i van dir no, això no és cosa d'ocupació de via pública, això és cosa de festes. Vale, doncs, entesos, ja estava fet, ja no vam poder anar més enllà, però ara que tenim temps, pensem-hi, perquè això sí que el que fa de més és impedir l'actuació d'altres entorns patrimonials que estem allà. Després també volia, jo crec, posar una llança en favor d'aquests usos del patrimoni. A veure, jo crec que, per exemple, activitats com un mapping és una cosa molt considerada arreu d'Europa i arreu del món. O sigui, nosaltres ser una miqueta, podríem dir, de mires estretes envers aquesta manifestació artística, que a més no perjudica el patrimoni, bàsicament, simplement li dona un ús diferent, i a més fa que públic diferent conegui patrimoni que no coneixia. O sigui, gent que està interessada en l'art contemporani, en tot el que és l'art a través de la llum, potser gent jove coneixerà la catedral que potser feia anys que no hi havia anat, o potser tindrem un intercanvi de públics, que això també ens va bé, perquè si no cadascú tenim el nostre públic, tenim el nostre entorn, anem fent, anem creixent, ens anem organitzant, però ens fa falta aquest trasbassament de públic. I això, aquestes activitats transversals, o una miqueta, que sense ser res de l'altre món, el que sí que fan és compartir una inquietud artística des d'un món contemporani, però utilitzant un patrimoni bàsic com aquest, jo crec que és molt important. Aquesta experiència la tenim a Lió, la tenim a Berlín, la tenim a un munt de llocs que fan exclusivament una nit dedicada a això, amb la il·luminació espacial i amb el mapping, que són una verdadera meravella. Cosa que també es podria traslladar, per exemple, a la il·luminació de Nadal. Ciutats com Turí tenen les llums de Nadal totes fetes per artistes. I llavors això també és una aportació. La gent viatgem a Turí per veure una vegada la Luci de Artisti, que és veure la ciutat il·luminada, preciosa, des d'un altre punt de vista, molt més creatiu. Es va fer un petit assaig durant uns anys, es va fer un 2 o 3 anys, algun carrer, però són coses que ajuden una miqueta i que poden fer treballar la creativitat contemporània amb el patrimoni, amb els usos del patrimoni, sense que sigui ni denigrant ni banal. Bé, em dic Montserrat Arbó. Sí, Montserrat Arbó de l'Escola Sant Pau, profe. I llavors doncs jo això ho vull plantejar des de la forma educacional. A veure, una ciutat és producte d'un passat, però ha d'haver un futur. I el futur passa pels joves, passa per les escoles. En una ciutat educadora, en una ciutat didàctica, en la qual sabem que aquests nens que venen quasi ben bé captius, perquè com que avui en dia només funcionen els museus si tenen un nombre de visitants, els nens són aquest nombre, doncs ja que estan aquí, que tinguéssim noves metodologies dels museus, unes tecnologies modernes, el que no pot ser que vagis a un museu i el primer que et diguin que el mòbil no el pots fer servir. A un adolescent, i parlo des de les adolescents, perquè vull una educació també que tinguem present les etapes, totes les etapes, els adolescents són el nostre futur. I no tothom va a la universitat i els agrada també els grafitis i els agrada moltes coses, però si coneixen podran arribar a respectar. Llavors jo proposaria que la ciutat, des de qualsevol mena de patrimoni, sigui el model, que també tenim grans artistes, que des de l'històric, que el podem donar a conèixer com una ciutat
didàctica, que també tingués entrada a la tecnologia, perquè se pot conèixer el patrimoni des de la tecnologia per científics, els ordinadors, nous sistemes de creació, d'enginyeries, des de les matemàtiques, que fos una ciutat didàctica i pel jovent també, que són el nostre futur. Una cosa molt interessant que heu fet és, no sé com li diuen això per les nits, un happening, no sé com li diuen per les nits, pels adolescents, ha estat molt bé, eh? Ha estat molt bé, perquè és una forma de, i us felicito, perquè aquests joves alguns no sabien, perquè al CIC pensaven que era l'amfiteatre, i ho dic perquè m'ho han explicat. Doncs, agraeixo que almenys hàgiu pensat en això i que pogués ser continuadora de didàctica, i també sense oblidar els grans experts, perquè haver un museu no pot ser una vitrina, ni molt menys, han de ser manipulables. També proposaria que hi haguessin recorreguts per les ciutats, que sigui un recorregut educador, que puguis anar amb els QRs, que pensem en una ciutat intel·ligent, que pogués donar accés a tota aquesta part de turistes que els hi pogués fer. En la colla jove és curiós perquè jo faig un recorregut amb alemanys d'intercanvi, que és una forma també de donar a conèixer, que l'explicació de la colla jove està al terra, al QR, i sempre hi ha un cotxe sol damunt, en la qual cosa els nens descarreguen tot, van allí i no poden saber el que és l'explicació. Per tant, pensem una mica en la qüestió propagandística, que estigui a l'accés també, que sigui inclusiu per les persones amb discapacitats, i també pensem pels adolescents i les noves tecnologies. Àngel? Sí, jo. Dani, y después la vale, simplemente, o sea, respondiendo, absolutamente de acuerdo contigo al 100%. O sea, no, estoy absolutamente de acuerdo. El turismo no sirve para nada si no es para el bienestar de los habitantes de la ciudad. Y si el turismo acaba con el bienestar de los habitantes de la ciudad, pues el turismo no sirve absolutamente para nada. O sea, nada que objetar a todo lo que has dicho, pero creo que no es difícil un equilibrio respecto a turistas que puedan disfrutar de ciertos elementos, incluso privadamente, sin molestar ni a los visitantes de otros espacios o a los habitantes de la ciudad. No creo que sea tan complicado. Un entorno en el que se paga una pasta impresionante como PortAventura, cuando decide cerrar una parte de PortAventura porque hay alguien que paga más, los turistas que hay allí, pues lo disfrutan después. Si por la mañana se cierra, lo disfrutan por la tarde, y si por la tarde se cierra, se disfruta por la mañana. Si cierras una hora el anfiteatro, intuyo que nadie te va a poner absolutamente ninguna queja. Dará un paseo por la ciudad y luego volverá. Pero es una decisión a tomar. O sea, que se pueda cerrar una hora, dos horas, tres horas o ninguna hora. Es una decisión a tomar y punto. O sea, que tampoco es... No defiendo esta tesis. Lo que defiendo es que sepamos a dónde vamos. Que tengamos un plan y que lo llevemos adelante y que decidamos lo que queremos ser. Esto por una parte. Por otra parte, respecto a aquello, simplemente lo digo porque ha aparecido y viene al caso. Este verano vamos a hacer el festival Historia Viva. Lo que vamos a hacer es proyectar sobre la arena con proyectores. No será estrictamente o técnicamente un mapping, sí que será una proyección del tipo de las herramientas app que reclamabas. Hay dos herramientas en la ciudad que se han trabajado y vamos a darle promoción próximamente, que son la app de Imagine y la app Accesible. La Accesible, precisamente lo que hablabas, de dar salida o facilitar a las personas con diversidad funcional el acceso a la ciudad. Y la app Imagine, pues es el elemento tecnológico que permita visualizar o visibilizar la ciudad de otra manera. Pues esa app será la que dé el contenido a lo que mostremos en la arena del anfiteatro los sábados por la noche, en julio y agosto, que irá combinado con, para que nos entendamos, un espectáculo más al uso Tarracoviva, con actores reales que convivan con esas imágenes. Es decir, se está trabajando, pero bueno, no es lento, y luego en la parte más filosófica, digamos, pues decidir qué queremos hacer. Pero creo que podemos hacer ambas cosas sin molestar a nadie. Lo de que no pueden entrar, se pueden buscar fórmulas, pero la fórmula de que entren las personas con DNI de la ciudad y el resto de europeos no es ilegal, no se puede hacer. Se tiene que buscar otra fórmula, no es esa. Se puede poner un día, los domingos por la tarde, que pueda entrar todo el mundo y entonces que entren los de la ciudad que quieran disfrutar de la cultura, pero la fórmula tiene que ser otra, esa es ilegal. Y respecto a lo otro, buscar un equilibrio no creo que sea tan complicado. Se puede beneficiar a ambos segmentos sin necesidad de que haya conflicto, mi opinión. És una pregunta directa i després quiero intervenir. ¿Per què els creuers
Sí, sí. Per què els creuers volen aquesta exclusivitat? No ho entenc. Lo ponía como ejemplo, lo pidió un único crucero que era de clase, cuando yo todavía no estaba aquí, de hecho, o sea, que un crucero pidió que le cerrasen el anfiteatro y poder hacer castells dentro y tener una experiencia, era un crucero de gama altísima, de lujo, que quería algo especial en la ciudad para venir a la ciudad y se le concedió y vino. Al año siguiente no se le concedió y no vino. No sé si es tan simple como decidir si queremos que venga un crucero que era realmente interesante, creo, para la ciudad, porque eran 400, 500 personas, o sea, no te saturan en absoluto la ciudad, y era clase súper alta, la clase más alta de los cruceros. Para que ese crucero venga a la ciudad necesita algo especial, y eso especial que pidieron ellos, y que, bueno, no sé si pidieron o alguien se lo permitió de aquí, le dijo, algo especial que podemos hacer, pues quizá podéis disfrutar de castells en la arena del anfiteatro durante 3 horas, si no recuerdo mal, o sea, tampoco se estaba pidiendo cerrar el anfiteatro un día completo. Vale, pues dijeron, nos parece maravilloso, venimos, estamos aquí durante un día, al año siguiente pidieron lo mismo, no se les permitió y no han vuelto más. Es una decisión que tiene que tomar la ciudad. ¿Queremos este tipo de turismo o no? Si no hacen falta que vengan, pues no hay que trabajar este tema. O sea, es así de simple. Si no queremos que vengan... A veure, anem a fer una mica d'ordre. Sí, no sé si este és el, no sé si este és el debat. És a dir, però... si us sembla bé, ho dic perquè el debat és molt interessant, però anem a... O sigui, com que les posicions queden clares, jo crec que més, anem donant més paraules, perquè si no... Sí, sí, bueno, jo crec que en aquest sentit era la resposta, no? Ells, un creuer de luxe demana exclusivitat. Clar, són maneres de ciutat diferent, no? Si vols una ciutat exclusiva per alguns top de high o el que vulguis, o vols una ciutat oberta, inclusiva, accessible per tothom i que aquí, claro, perquè no quita l'altra, no treu l'altra si realment el que està per tothom, està per tothom. I clar, i el que està per alguns pocs, està per uns pocs. I aquí és... On tanques? Aquest és per mi és el debat, ho trobo fantàstic. Llavors, un segon. Jo crec que aquest tancament és el que no... A mi, jo no estic d'acord amb quan... Que jo crec que si una persona, per molt exclusiu, pot gaudir d'un patrimoni com el que hi ha aquí i s'ha de fer amb tota l'excel·lència, doncs ho voldrà tothom, però que ho pugui fer qui vulgui. I si han de fer castells al circ, que es facin, però per tothom, i que vinguin, i jo estic convençut que aquesta gent vindrà encantada a veure-ho. Si volen, deixa'm acabar, sisplau. Bueno, la meva intervenció no anava per aquí, però és una cosa que no li trobava el com, de per què volien aquesta exclusivitat si no és per ser exclusius, no per una qüestió de que vinguin a 10 hores, com a vegades venen els creuers i venen de matinal, el que sigui. No li trobava el to. La meva intervenció anava per una altra via. Jo crec que una de les coses que donen caràcter propi el patrimoni de Tarragona no és present perquè tingui un parc monumental separat de la població. Precisament és una ciutat en la qual el patrimoni està viu, però perquè la gent hi viu i perquè no té un altre lloc per viure. No? Perquè els que hem viscut a la part alta hem viscut al mig del circ i d'aquests elements patrimonials. Jo crec que aquesta és la vida i el camí que ens ha de fer créixer, en el que aquestes persones... tinguin coses a dir. No? Una de les crítiques que vaig fer al procés participatiu precisament era que va ser molt hàbil i m'encanta aquesta eina del Cívic Tarraco i crec que té moltes possibilitats, però precisament no obria la participació de les persones que més afectaven, com són els habitants, bueno, i que es perseguís aquesta opinió. No? Jo penso que cap veí de la part alta, per exemple, va participar i es va... Bueno, jo pel que he anat mirant, que tampoc no ha sigut exhaustiu, però bueno, és una crítica en quant que si volem un patrimoni viu, escoltem i obrim unes vies a menys que siguin accessibles. Precisament una via tecnològica d'aquest grau bueno, ho dificulta més que ho accedeix. Jo ho trobo molt... Bueno, és un experiment, però penso que perquè sigui oberta... Bueno, això seria una altra crítica secundària. El camí que veig és que perquè sigui viu aquest patrimoni bueno, hem de fomentar la participació de les persones que viu. Precisament no tancar-lo ni crear-lo amb un parc temàtic, que és a vegades el que passa. Precisament l'únic exemple que dones és puc tancar igual que el Port Aventura. A mi em posa els pèls a punta aquesta comparació. Precisament el que hem de fer és obrir-lo a la ciutadania bueno, i que segueixi aquesta experiència i que segueixi viu i que aquest traspàs de vida sigui amb la ciutadania.
no a través d'elements que el tanquin i l'excloguin i que el facin que l'etiqueta ciutadania se senti incòmode aquest patrimoni i tingui que marxar. Això és el que no veig. I en quant a un patrimoni inclusiu, estic molt d'acord, jo crec que un dels camins més importants per la, jo crec que està, ja s'ha començat a treballar amb la realitat virtual, la realitat augmentada, no fa cap incidència. Jo veig de l'art contemporani i jo crec que el patrimoni es visualitza a través d'aquest tipus d'accions sorprenents, no? A Bonavista, per exemple, he fet un projecte bastant llarg i allà una escultura de la Constitució super simbòlica que és del 1700 i poc i allà està morta de riure i fins fa poc en un estat bastant precari. Una acció d'art contemporani podria revifar perquè tota la ciutadania comences a veure-la, perquè era fins ara doncs, semblava que era doncs, una Lola Flores que estava allà al mig comprada on sigui. No? I llavors són algunes propostes que poden revifar aquest patrimoni. Molt bé. Bueno, de fet, alguna de les coses que jo pensava dir ja ho ha dit el Dani. A mi m'ha preocupat també quan has dit lo de PortAventura perquè hi ha una diferència, t'has equivocat, ja lo sé, hi ha una diferència molt gran, vull dir que PortAventura és un negoci que té uns propietaris, llavors, bueno, m'és igual que paguin o no paguin entrades, és un negoci, està per guanyar diners quan volen o tant, quan no obren i ja està. El patrimoni no és un negoci i el patrimoni sí que té propietaris, però som tots, i tots segurament no som ni tan sols els de les ciutats, sinó tots, en general. I per tant el capteniment ha de ser diferent i amb això no dic que no pensi que en alguns moments potser sí que el pots tancar o pots fer algun ús que t'aporti recursos, però és que és trobar aquest equilibri el que és difícil, perquè si no el que t'arrisques precisament és a la trivialització que se suposa que no volem. Quan ho converteixes en un producte, en una cosa que es pot comercialitzar, l'estàs trivialitzant i perd el seu valor, i el problema és que quan fas això també li treus el valor que pugui tenir per més endavant. I clar, és aquest trobar l'equilibri que jo crec que és el més difícil, i més en una ciutat com aquesta, que precisament aquesta ciutat el que té de gràcia és aquesta integrar la vida de cada dia en el que és el paisatge patrimonial, no? Que també tenim un altre problema, que és que quan pensem en patrimoni, pensem només en el patrimoni romà, i ens deixem pel mig moltes de les altres coses que estan també intrincades amb el patrimoni romà, però que no són exactament patrimoni romà, que són el que ens donen a caràcter. I moltes vegades, quan ens fixem en el patrimoni i en allò que atreu els turistes, també acabem fixant-nos només en el patrimoni romà i estem perdent tota aquesta altra part de Tarragona, que potser no ens atraurà gent de fora, però que per nosaltres, per la gent de Tarragona, ha de ser importantíssima, perquè al final és el que ens dona el caràcter de ciutat, no? La nostra manera d'estar en el món. Sí. Hi ha una paraula allà demanada. Sí, allà. Hola, bona tarda. Jo sóc Marta Prats, crec que sóc de les poques persones del sector privat. Els meus coneixements a nivell patrimonial, per dir per si la pifio en algun moment, són els mínims. ¿Vale? El que passa que bueno, nosaltres que estem... Jo, evidentment, soc tarragonina i defenso la meva ciutat, el poder visitar-ho, el poder gaudir-ho, disfrutar-ho, en tots els sentits. No? El que sí que és veritat que nosaltres, per exemple, la realitat que tenim empresarial és que moltes empreses que venen a fer esdeveniments a Tarragona o s'estan plantejant l'opció de venir a fer un esdeveniment a Tarragona, la majoria de casos sempre estan, no, és que tenim aquest esdeveniment i estem entre Tarragona, Còrdoba o Kuala Lumpur, m'és igual. No? Llavors, la meva... el dubte no? Sempre és, ostres, si a Kuala Lumpur, a Turín o on sigui es fa, es troba aquest punt d'equilibri, no? Perquè jo crec que tots els extrems són dolents, no? Ni evidentment farem un concert, un macroconcert, una festa de Cap d'Any a l'amfiteatre, però tampoc ho tancarem a Calicanto en una vitrina. No? Llavors, jo sempre penso, ostres, si les altres ciutats són capaces de trobar aquest punt d'equilibri, no? En millor o menys bé manera, per què Tarragona no? No? Evidentment, jo com a sector privat el que es busca és un negoci, però no oblidem que és un negoci que també afecta, reverteix empreses locals que donen feina a persones tarragonines que a part de disfrutar del patrimoni de la ciutat, cada mes necessiten uns ingressos, no? Vull dir, sí, el patrimoni és molt bonic, el patrimoni és de tothom, el patrimoni s'ha de conservar,
però perquè es conservi el patrimoni, a part dels impostos municipals, entenc que hi ha d'haver unes altres fonts d'ingressos. Totalment d'acord amb el que comentava l'Àngel, que evidentment el que no podem fer és tenir unes tasses municipals, oferir aquests espais per fer esdeveniments, anar a fer la visita al client o el que sigui, que quan el client mostra un cert interès, la resposta que hem de donar al client sigui: ah, no, disculpi, senyor X de l'empresa tal, és que no podem fer aquest sopar a l'amfiteatre o a les voltes del circ perquè l'Ajuntament ens diu que a partir de les 7 de la tarda no es pot contractar una persona de la brigada no sé què perquè la normativa no sé quina no ho permet. Llavors, escolta, estem fent el pallasso, perquè tenim unes tasses municipals si això no es pot vendre, no? Llavors, si realment es vol tancar perquè fer un sopar d'una empresa a les voltes del circ és destruir, o com li volíeu dir, el patrimoni, traiem, no existeix el Tarragona Convention Bureau, l'apartat d'espais singulars, traiem les tasses municipals i ens quedem amb el que tenim, que la gent vagi a un restaurant, a un hotel, on sigui. Que volem apostar? Apostem, fem-ho bé, fem unes bones bases i que tots sapiguem els límits, que per treballar... Jo ara em poso amb els sopars, però diu un sopar, diu un mapping, diu una representació de Mas i Vells o el que sigui. Jo parlo del meu cas. Clar, si, evidentment, si es fa un acte en un espai municipal, la base almenys de la nostra empresa és trobar-t'ho com a mínim tal qual com estava i a vegades inclús millor. No? Però, ostres, que el problema és que quan es fa un esdeveniment després ens surt perjudicant l'espai, doncs sigueu més restrictius. Parlo de l'Ajuntament, que sigui més restrictiu les normes d'ús en quant a que, doncs, que les empreses, jo què sé, per treballar a la Fira de Barcelona necessites passar un estàndard de qualitat, tant d'homologar com a empresa capacitada per treballar en aquest espai i reunir requisits. I si quan acabes l'endemà hi ha alguna cosa que està malament, pagues una penalització. Doncs que també sigui més conflictiu. I en aquest cas, només un breu comentari, amb el tema dels creuers, no? És el que dèiem. Ostres, jo com a ciutadana... no sé, potser sóc rara, però jo puc anar un dia, qualsevol dia de la setmana, menys els dilluns o el cap de setmana, amb la meva família, amb els meus amics, a veure l'amfiteatre, i perquè un dia al mes, dos, tres o quatre, s'hagi de tancar en privat, en exclusivitat, una empresa a les 8 de la tarda, que ja no hi ha ningú de Tarragona visitant l'amfiteatre, tampoc crec que s'acabi el món. Vull dir, podem anar d'un extrem a l'altre, és el que deia Larga, és trobar l'equilibri, no? Conservem-ho, sí, però també vivim-ho, disfrutem-ho. Molt bé. Escolteu un moment, abans de seguir, jo us proposo una cosa. O sigui, portem una hora amb aquesta línia de debat que és interessantíssima. Si convé, hi ha alguna paraula demanada, en aquest cas em sembla que una... No, no, si és breu la concedim i cap problema. Però entrem en la segona hora amb una proposta derivada d'aquesta primera hora. Ara us ho dic. Fem aquesta intervenció? Digue-la que no és... Disparo? Tu li has... Sí? Val. Bé, el que... Sí, sí. A concretar una mica amb criteris que ens ajuden a poder regular-ho. O sigui, el que... Parles tu? Sí. No, que comentàvem amb el Bartomeu que han sortit reflexions molt interessants. Crec que és una evidència, perquè a més és un debat que portem molts mesos, no és d'ara, que no hi ha posicionaments unitaris. I potser el que sí que estaria bé, com dèiem amb l'equip, era potser fer alguna proposta concreta, és a dir, associada als valors. I us posaré exemples de problemes de veritat que existeixen. Per exemple, una persona concreta m'ha demanat, després d'una reflexió, espais de gaudi, de silenci en l'entorn patrimonial. No de silenci, sinó... En concret, per exemple, al carrer de l'Enrajolat. D'acord? És a dir, que el carrer de l'Enrajolat sigui un espai que si vols passejar per allà o vols asseure't a llegir, és a dir, que dins del paisatge no ho ocupem tot o no tot sigui ocupable. M'explico? Clar, jo aquí no tinc un criteri encara tancat, perquè a la vegada hi ha entitats que el demanen per fer activitats socials, hi ha un espai que ha demanat una terrassa, ja m'explico, d'aquestes activitats doncs, hi ha criteris sobre si són trivials o no, i aquest és un problema concret, per exemple. No? I aquesta persona em va fer una reflexió molt interessant que no me l'havia fet ningú de fet, i em va dir, és que a Tarragona, a la part alta, ens falten espais vinculats al patrimoni mundial, parlàvem,
que en aquest cas és la zona del circ, de decidir estar, no? És a dir, sense cap més contemplar, perquè ens entenguem, no? O que pugui ser possible contemplar, o que no hi hagi... És a dir, la pregunta concreta és, penseu que hem de fer tractaments diferents en funció dels espais? I poso dos exemples. Per exemple, el carrer enrajolat o altres espais similars, hem de mirar per una especial protecció de l'entorn en quant a activitat generada, o monuments com l'amfiteatre, que diguem-ne que potser és el que més ens promociona com a marca de ciutat, li hem de donar una especial protecció en quant a activitats que es duen a terme i sense excloure que es puguin fer altres activitats en altres espais patrimonials. Vull dir, hem de fer un tractament, la pregunta és aquesta, després analitzarem quins poden ser possibles i quins no. Creieu positiu que es pugui analitzar, és una reflexió oberta a nivell tècnic, que no tot ha de tenir el mateix, la mateixa pressió, perquè ens entenguem, no? I això també té a veure, per exemple, amb el tema dels actes polítics que n'hem parlat, o d'entitats que representen valors concrets. I parlo de l'amfiteatre, és a dir, l'amfiteatre ha de ser un espai, l'amfiteatre, no el patrimoni, l'amfiteatre, ha de ser un espai on es puguin fer activitats que vinculin a uns valors concrets que no són majoritaris, i parlo en concret perquè l'amfiteatre es va dur a terme un acte d'Assemblea Nacional i un acte de Societat Civil Catalana. Totalment valors absolutament diferents, totes dues, eh? No, estic... No, escolteu, no, escolteu-me, enteneu-me bé, és a dir, enteneu... No. Bueno, però parlo de dos ex... Bueno, a veure, Xavier, no, Xavier, poso aquest exemple perquè em sembla que són els dos, són dos valors... No estic entrant en valor que representen, dic que representen coses radicalment diferents, d'acord? No, la meva pregunta és, això, bueno, és una pregunta que em faig, jo tinc una opinió feta i la vull obrir a debat, tinc una opinió feta de que no tots els espais s'han d'obrir a activitats vinculades a valors, els que siguin. Mira, doncs si no tots els espais s'han de vincular a, no ho sé, doncs que vagi un dia al Barça i un dia al Madrid. Canvia el tema. Bueno, t'ho dic. Bueno, no són valors, però en tot cas... No, la meva pregunta és, escolteu, no tinc criteri format des d'un punt de vista general. Dic que hi ha polèmica, diga, al voltant d'aquest tema. El que es paga per taxes per ocupació reverteix amb el patrimoni? No, va directe a la bossa de l'Ajuntament. Sí, aquest és un tema que l'interventor no ens permet resoldre, també t'ho dic, és un tema intern, eh? Vull dir, no, nosaltres ho hem demanat, eh? A veure, en tot cas, el que vull dir és, es pot fer de tot a tot arreu o hem de fer una divisió en funció dels espais o no? O és a dir, perquè això pot ser polèmic, per tu potser no ho serà, Xavier, però ha sigut polèmic per molta gent. Ah? Bueno, jo no estic entrant en el resultat i m'agradaria que no ho portéssim amb aquest terreny. Escolta, m'agradaria que no ho portéssim amb aquest terreny, perquè en tot cas, si no, tindrem un problema. Vull obrir un debat seriós en aquest sentit i no entrar en altres temes sobre si a l'amfiteatre, en concret a l'amfiteatre, que és el monument que més projecció té a nivell d'imatge de la ciutat. Es poden fer activitats que no tinguin a veure amb la cultura, i ja parlo en genèric, eh? Això és una. I dos, els espais del carrer, no? Parlàvem de la pilota, que també és un debat, eh? Es pot jugar o no es pot jugar pilota a la plaça del Fòrum? M'explico? Aquest debat, que deia el Nani, que no participen els veïns, és el que més em comenten els veïns, que no volen que es jugui a pilota. No, no ho diuen. També, un moment, he dit coses concretes, d'acord, amb el tema de sentar-se o no també hi ha opinions de dir, hem de matar la plaça del Fòrum i que no sigui, per exemple, no, si em permeteu que acabi la reflexió, estic expressant opinions que jo he rebut, no m'estic posicionant.
Bueno, jo crec que totes valen la pena sentir-les, Xavier. A veure, això hem de partir d'aquesta base, eh? Perquè la ciutadania, tota ella, té opinió, pots després discrepar o no, però tothom té opinió i tothom, tots els veïns, qualsevol, ha de poder opinar sobre la ciutat en la que viu i a la qual pertany. Per tant, a partir d'aquí, després cadascú valorarà. Llavors, jo us he posat exemples concrets que són exemples que crec que generen debat i que costen de regular, d'acord? Per exemple, en el cas de Plaça del Fòrum, hi poso un exemple concret, hi ha un debat obert sobre si tots els dies de la setmana han de ser iguals. És a dir, si se li dona un tractament especial el dissabte, perquè és un mercat tradicional, històric, de centre d'activitat, on la gent, igual que en altres ciutats mediterrànies, en l'entorn, es vol asseure's i prendre't una cervesa, però la resta de la setmana, doncs que els murs i l'espai del... Fins i tot és dissabte al matí, perquè és l'horari del mercat, no és... No, el debat a mi me l'havien plantejat dissabte, però pot ser dissabte i dimecres. En tot cas, dimecres només hi ha dues parades. No. Xavier, si et sembla, puc acabar i llavors podem ordenar una mica el debat. Només estic plantejant els diferents punts, d'acord? Bueno, la pregunta és la següent. I m'agradaria que llavors ja deixo el debat obert. I és en la línia en la que jo volia expressar-me com a regidora, perquè són temes que a mi em posen damunt de la taula. I que sé que no hi ha opinió unitària, ho sé, i m'agradaria no que discutíssim, sinó que expresséssim punts de vista, que em semblaria més important, partint de la base de que no estarem d'acord. I per tant, demanaria, per poder després, entre tots plegats, o fins i tot, bueno, la responsabilitat última és meva, per tant l'assumiré quan prengui la decisió, escoltar opinions, no discussions, si és possible, entenent que això genera discussions. Ja està. Per tant, pregunta concreta. Tots els espais patrimonials, i parlo del patrimoni mundial en concret, han de tenir el mateix tractament en quant als usos, tant els tancats com els espais, d'acord? No concretarem en què, però en què? I, bueno, ja està, i allò de la pilota, que aquest era un tema ja secundari, però crec que és aquesta la pregunta. D'acord. Bueno, una mica Pau... Anem passant i anem opinant. Breu. Bueno, ara, breu. Que tinc jo, estaré molt d'estona i no podrem parlar els altres. Estaràs no. Molta estona? No, que és broma, és broma. Anem al gra. A veure, al final m'ha arribat on s'havia d'arribar. Portem tres reunions i al final el punt que em motiva tot aquest procés participatiu i bàsicament és aquest. Bueno, és un punt que evidentment no és tècnic, sinó que és un punt d'una decisió ideològica. Però clar, com que és una decisió ideològica que evidentment no desperta consens, s'ha d'intentar convertir en una opinió participada. Però bé, bueno, a partir d'aquí. Home, si cada persona que et ve i et fa un comentari, per molt savi que sigui, has d'obrir un dia un debat, evidentment patiràs. Perquè clar, quan una persona molt, molt sensata te diu que vol un espai de reflexió i d'això en un carrer de la Part Alta, doncs home, calma, perquè aquest carrer té un social, té una vida, té moviments de cotxes, té bars més avall, té veïns que entren i surten. Per tant, jo per reflexionar, aniria a l'Oliva o aniria al passatge arqueològic, però no esperaria que un carrer concret a la Part Alta fos un espai de reflexió. I d'això, tots els temes usos? Doncs no, perquè cada un té una morfologia i té una manera de ser, però això no vol dir que haguem de prohibir usos als llocs, sobretot si són usos que no van contra cap valor universal. Però aquí es barreja la incomoditat de que unes ideologies o altres facin un acte que a mi no me'n costa cap, perquè penso que la diversitat està a la gràcia, cadascú faci, però mentre el patrimoni no es malmeti, jo no veig cap mal en que una confessió o una altra que respecten els drets humans i que no tenen cap re de, ni d'homòfobs ni de racistes ni de palestil, puguin fer un acte en un espai patrimonial, amb el que sigui, i això pot ser acte cultural, acte filosòfic o acte polític. I si tenim aquesta idea d'intentar restringir l'ús patrimonial, estem perdent un recurs que tenim com a ciutat. Però aquest recurs s'ha d'utilitzar comercialment, s'ha d'utilitzar, per què no, socialment, però també, per què no, de manera cívica. Només un apunt, eh? Sí. Fer un acte d'aquest tipus vol dir tancar el monument, eh? Sí, vull dir, que torna al debat anterior, eh? Sí, és a dir... Per tant, el debat en el fons també té a veure amb el que hem fet abans. No, el fet, vull dir, per l'aforament aquell dia pots estar segur que l'aforament és un acte, tots els actes aquests són oberts i entra qui vol, i l'aforament és, vull dir, justifica de molt el nombre de gent que hi va. Només és això. D'acord. Altres paraules breus?
Sí, el Nani havia demanat, el bé, Xavier. Si ens creiem veritablement que som patrimoni mundial, doncs també hem d'entendre que el nostre patrimoni ha d'estar a l'abast de tothom. Per tant, té tant de dret una professora basca un dissabte a la tarda com uns ricachons. Òbviament, però, hi ha uns horaris estàndards de visita, que és aquest, els que garanteixen aquest dret universal, i hi ha uns altres horaris amb els quals es poden fer excepcions, no? Això és un tema. Molt bé. Més enllà. Perquè abans de les postures ideològiques hi ha els paràmetres tècnics, el respecte a la conservació, els horaris, etc. En aquest sentit, això faria referència als espais patrimonials tancats. O sigui, més enllà de les 7 o de les 8 de la tarda, doncs, no? Aquí està l'equilibri que dèiem. Però té tant de... no, tothom que no és a Tarragona té el mateix nivell d'informació que la gent de la ciutat. Per tant, aquest dret universal a accedir al patrimoni que ens creiem, tot i que no ens ho mereixem, que som patrimoni de la UNESCO, doncs ho hem de preservar a nivell democràtic, fonamentalment. Molt bé. Pel que fa als espais oberts, quin ús lúdic, quin ús econòmic li donem, a mi jo crec que abans també l'administració hauria de fer una autocrítica. Quines intervencions urbanístiques ha desenvolupat, quines lleis comercials ha desenvolupat que permeten aquesta tergiversació, aquest accés a llibertat perquè fa a l'ús privat o a l'ús lúdic dels espais. A mi que parleu de la plaça del Fòrum, del qual es va fer un projecte arquitectònic, el Cris va ser codirector arqueològic, a mi m'agradaria que algú reflexionés si el projecte arquitectònic de la plaça del Fòrum és el més adient per a la conservació i dignificació de les restes, per no parlar del projecte en curs de la plaça de Sarassos, que serà la terrassa lliure de la gent que menja pizzas i beu cerveses. Però també hi ha una responsabilitat vostra perquè esteu ara. Però l'administració, a nivell urbanístic, també ha de preveure com van d'anar les coses. El que després demanar opinions, recaptar, fer una enquesta, usos socials, però tot això està determinat pel tractament urbanístic. El carrer Enrejolat és un carrer per on transiten dos cotxes perquè tenen uns guals privats. I malgrat això, es va desenvolupar un projecte arquitectònic. Llavors, siguem conscients. El carrer Santa Anna és un carrer que fins fa 5 anys no podien haver-hi terrasses. I aquell carrer, doncs, no poden transitar ambulàncies i no poden caminar lliurement els conciutadans i turistes. Per tant, l'administració també té responsabilitats perquè condiciona els usos socials, lúdics i econòmics que s'hi desenvolupen. Per tant, dissociar aquest debat de l'altre jo ho veig poc productiu. D'acord. No sé, aneu Pilar... Val. Jo estic posada més, tot i que vinc del museu, amb aspectes més de paisatge urbà, com he parlat abans. Llavors, bueno, el tema que anomenàvem de la plaça del Fòrum. La plaça del Fòrum té una problemàtica, o no la té, però és el que dius tu, ha sorgit tota una activitat gràcies, doncs, a la forma de gestionar la plaça. És una plaça que s'ha de fer amb el mercat, evidentment, és part de la memòria del barri. No trobarem al mercat perquè les cafeteries o els bars els hi fan os el dissabte al matí perquè donarien més esmorzars de cullera. Mala sort. Però, a part, també ens trobem en que és una plaça que, donades les dimensions que té, no està pensada per l'accessibilitat. O sigui, hi ha una normativa per molts llocs de que les terrasses han d'estar a 1 metre de la paret perquè puguin passar les persones cegues, i a la plaça del Fòrum això no es té en compte. O sigui, no es preveu, i es té en compte en altres llocs, o sigui, i això també s'ha de tenir en compte. Estàvem parlant d'una ciutat que fos accessible i que fos amable, i no ho és. Ha sortit el tema de jugar a pilota. Jo no sé si s'ha de jugar a pilota o no s'ha de jugar a pilota. No veig que el patrimoni es pugui malmetre molt per una pilota de goma, que juguin uns crios. A la canalla, al fi i al cap, s'enfilen, tal com està estructurada la plaça, que és el que deia ell, està a l'abast de tothom, i la gent passa pel mig, se senten, el que volen. No crec que el problema de la pilota sigui el greu. Heu pensat també en els skaters de la part alta? Els que ens acribillen a la plaça la plaça del Rei amb les escales de l'arqueològic, els que malmeten tota aquella bancada que hi ha a la plaça mossèn Salvador Ramon constantment, dia i totes les tardes, ara començarà l'estiu, amb tots els skaters, en qui ens adrecem? No tenim a ningú que ens pugui, dins del que és la part alta, una parella com hi havia abans de que sigui la Guàrdia Urbana, de proximitat, en què ens puguem adreçar en un moment donat
per dir, escolteu-me, això s'està malmetent, no parlo ja de quan fan una obra a la part alta i passen les formigoneres i parteixen les voreres de la plaça mossèn Salvador Ramon. En aquest cas vaig trucar a la Guàrdia Urbana i dir, estan destrossant la plaça, perquè passava una formigonera per anar al carrer de la Destral o no sé on era, que va triturar la plaça. O sigui, sí que passen coses, però tampoc no tenim en qui adreçar-nos amb un sentit de proximitat que ens ajudaria a resoldre petits problemes i que ens sentiríem una mica més ciutadans tots d'aquest entorn. Pilotes, no sé, skaters, jo crec que no. Tenen una cosa al parc del Francolí, doncs que els hi habilitin, que els hi derivin. Són gent ja granada, no són canalla i això ho han de poder entendre. Sí, va, Xavier. Sí, sí. El Nani, larga. Venga. No sé si hem avançat a prou o encara estem al primer punt, perquè no tinc aquesta sensació. Té la sensació que estem a la primera volta encara. Sí. Sí, jo sí. També. No passa res, no passa res. Probablement perquè ens hem, en expressar les opinions, van sorgint tot un seguit de situacions condicionants dels usos del patrimoni. El més comú és que a la ciutat hi vivim i que els primers usuaris del patrimoni som els ciutadans. El segon usuari de l'espai és la nostra administració municipal, que és la que decideix què es fa i què no es fa d'abans. I després venen les coses que passen en acabat. No sé, per parlar del mercadet, podem parlar fins que ens caiguin les dents del mercadet del fòrum quan fa 30 anys que el mercat està tancat allà a la cantonada. Tancat i barrat i amb lleteros per fora. Vull dir, alguna desídia podem comptar aquí, no? Podem parlar de que passen camions formigoneres pel carrer de l'Astral últimament, perquè passen cada dia, però és que cada dia passen camions enormes a descarregar productes, queviures, elements diversos, fins a les 11 del matí, que quan els nostres turistes nord-europeus estan buscant un lloc per anar a dinar, perquè aleshores és pràcticament l'hora de dinar, sí. I en canvi està tot el carrer Major, les seves rajoles, ocupat d'enormes camions absolutament desproporcionats, que després surten d'allà amb una ampolla de Coca-Cola, potser poca cosa més, que aprofiten sempre per aparcar amb el tros aquell de la part de baix, de l'Alejop, a veure si... No, ells molt estrenyos i no s'hi aturen allà. Però que tot això no té una regulació que faci compatible els negocis que hi ha a la part alta amb els habitants i amb els turistes, que clar, no poden passar pel carrer quan pugen, que tot, a veure, turistes no comencen a les 11 a passejar-se, comencen bastant més aviat. Dic els turistes o com a mínim els grups de visitants. Molt. I això són decisions que es prenen per part de l'administració i ja estan preses i són difícils de canviar i no diguem ja si passes cap a altres hores del dia o altres dies de la setmana o altres dies de l'any, que hi ha tot el problema dels sorolls de les festes, que bueno, lo de les festes ens ho han de fer mirar tots plegats, que hi hagi un imbècil que decideixi que s'ha de passar un tobogant d'aigua pel mig de la ciutat, que acabi l'aigua fent-li tancar el museu o inundant d'aigua les voltes del circ, és que s'ha de ser molt burro, no? Molt, molt incoherent, molt estúpid, molt, bueno, absolutament que menysprea tot el seu entorn. I qui hagi sigut, jo me'l volia tirar a la cara. Oi, clar, el que ho ha inventat i el que ho autoritza. I el que ha cobrat per fer-ho, tots tres, una colla d'impresentables. A veure, el que no podem preservar és el patrimoni humà d'aquells que no són capaços d'ordenar les regulacions d'una forma que siguin vivibles. No és possible que hi hagi, encara algunes mòmies per ahí que ens ho fan, que les preservem i no sé per què. Molt bé. Bueno, has fet dues preguntes concretes, i m'agraden les preguntes concretes. Has preguntat si hi ha d'haver diferents usos segons diferenciats pel patrimoni. Jo crec que sí, que és evident que hi ha d'haver usos diferenciats. El problema és a partir de quins elements diferencies els usos. Jo crec que han de ser molt de les característiques de cada espai i qüestions molt tècniques, perquè quan entres a definir quins usos simbòlics pots o no pots
donar-li a un determinat espai, al final també estàs parlant de coses que són molt subjectives i no ho fas tant per l'espai, crec jo, sinó pel rebuig o protestes que allò pugui generar en una part o de la ciutadania. I llavors acabes entrant en unes dinàmiques tan complicades que arribes amb la discrecionalitat més absoluta, crec jo, eh? Després, clar, a tots ens passa que hi ha coses que ens agraden més o menys, però en principi tot el que no malmeti, si es poden fer coses, tot el que no malmeti i sigui adequat pel tipus d'espai s'haurà de poder fer, o tot o res. Molt bé. Evidentment, estem parlant de coses normals, entenem. I després has preguntat sobre el de jugar a pilota. Home, jo crec que a pilota s'hi pot jugar. Jo no crec que hi hagi cosa més trista que una plaça d'aquelles que posa prohibido jugar, que em sembla que és la cosa més horrorosa del món, perquè si la plaça no serveix per jugar, no serveix per res. Jo, quan jo era petita, els nens del barri jugaven en aquella època a l'amfiteatre, i jo crec que precisament jugant als llocs és on els coneixes bé i fins i tot aprens a estimar-los. Vull dir que potser és una possibilitat. Potser deixar que els nens juguin als elements patrimonials és una manera de donar-los a conèixer que és realment molt barata i molt efectiva. Molt bé. Molt bé. Bueno, jo també tinc la sensació de que no hem sortit encara de la primera i ens fiquem a la segona, la pregunta. Però bueno, sí, sí, s'han concretat coses. Bueno, jo de lo que no hem sortit, bueno, de qüestió d'aquesta de la pilota i que els veïns, sí, segur que hi ha alguns que els agraden les terrasses, però jo penso que a la mateixa junta de l'Associació de Veïns de la Part Alta el president està molt a favor de les terrasses i que no es jugui pilota i en canvi la resta de la junta no i ens seguim barallant igual. Jo sóc del parer de que les places són de la gent i no de les terrasses precisament i que s'ha de jugar a pilota, que la pilota no et destrossarà el monument precisament si te'n pots enfilar sense cap tipus de control en aquell mateix monument. I és a dir, no té cap tipus de protecció i ens hem d'estar parant per una pilota, bueno, no sé. Penso que està més al punt de quantes terrasses són necessàries. Com a, és a dir, jo com a veí de la Part Alta, quantes terrasses necessito? Posem 30, vinga, posa 50. Per 4.000 habitants que no arriba a la Part Alta. 50 potser són les que hi ha a la plaça del Fòrum. No sé, estic exagerant, hi ha 17. Vale, és una bona xifra. Mm-hmm. Per abastir com a veí, si ja passes a parlar de concepte de ciutat, quantes terrasses necessites a una ciutat? T'asseguro que surten moltes més de les que com a necessitat, eh? Que són agradables. Jo parteixo de la idea que el patrimoni és de tots. Si són patrimoni mundial, precisament el segell de patrimoni mundial, no el van donar com per les ciutats privades, sinó perquè aquests monuments que tenen el segell de qualitat de patrimoni mundial són públics i són públics de tots. I aquest espai que ens plantegem, si allà posem una terrassa o donem actes, en principi allò és que és de tots i hauria d'existir aquesta possibilitat de que tothom hi pugui passar lliurement, sense terrasses i sense cap tipus d'obstacle, perquè són de tots. Ja no penso ni en ambulància, no penso, és que no, hauria de ser de tots. I si es permet, es tindria que veure que allò ja no passa a ser d'aquella terrassa que ja és exclusiu d'ell i que malment no només la vista, sinó que és el propi accés. És a dir, i com és públic i l'hem pagat tothom i el mantenim tothom, i quan dic que paguem tothom no només la titularitat, sinó de totes les persones que ho cuiden i totes les persones que hi pensen en això i tots els responsables polítics també són pagats pels impostos, no? I també són impostos d'empreses, doncs jo en principi vull passejar i passejar lliurement. I si l'utilitzem per una altra cosa, mirem-s'ho. Llavors, aquí és on torno al debat del principi, i estic molt d'acord amb la Marta, i és el debat com trobem l'equilibri. Com trobem l'equilibri perquè ho puguin explotar però que hi siguin conscients de que allò no és de l'empresa, que allò és, però com ho podem fer perquè ella pugui fer un sopar i no malmeti jo que vull passar quan sigui i que arribem a un acord. Jo, aquest és el punt, ja que ho hem d'explotar, perquè per exemple l'Armand Bogas deia i es defensava molt dels seus arguments dient l'Ajuntament està en fallida. Bueno, en fallida perquè bueno, després els ciutadans els tornem a recuperar amb els impostos, però si és tan important fer negoci, com el fem? Jo estic molt d'acord, però respectant en el que jo pugui passar sempre i millor que tu puguis fer un sopar i que no malmeti, que no tinguis que tancar, que ho podem fer tots dos i ja està, i que no vinguem amb elitisme, és a dir, vull només tenir-lo per mi. No, doncs que vingui. Llegia un llibre d'aquesta de gentrificació, aquesta paraula que també està tan de moda, que deien, en el fons, tots els ciutadans i turistes del món volen les coses autèntiques. Llavors, fer un par d'atraccions d'alguna cosa i tancar-lo,
arribem a l'absurd de que la gent que vingui d'Estats Units o que sigui, sí, sí, vol autèntic, i vol aquest senyor jaio que diu, ai, sí, aquí jo jugava a pilota. I això li encanta, autèntic, més que fer un pack d'atraccions i posar-lo tot una senyalètica molt moderna i que digui, oh, està molt bonic. No, fem-ho autèntic, fem-ho bé, fem-ho per tothom. Aquesta és la meva pensada. I tornem al debat de com fem aquest equilibri, que jo crec que és el punt, perquè a Turí, en on sigui, segueixen pensant el mateix. No és que allà, i si ho permeten ala, és que també s'ho estan carregant. Jo he treballat a una casa patrimoni, igual tu tens la casa Miret, jo he estat treballant a la cooperativa obrera, i fer festes al teatre està molt bé, amb els propis socis, però t'entren en grunes aquell terra del teatre que té 100 anys i venen el dia següent cuques i tens un merder. I llavors és el problema etern de la restauració, que aquesta és el que està malmetent la plaça del Fòrum, de tot el que va abocant de la gent que no s'ho miren. Jo crec que aquest és el gran erosionador d'aquell... Jo estava gaudint de les passejades de Tàrraco Viva i és que teníem bueno, el centre de la plaça per passejar i estàvem totalment vorejats de terrasses. Aquest és el paisatge, bueno, la reconstrucció de memòria virtual, de realitat virtual que havíem de fer tots els passejants era important. No, pues, per mi pues, és retrobar-lo bueno, amb el que ens toca, amb el que nosaltres tenim. I tornem al debat, com ho fem? Jo no ho he esbrinat, eh? M'agradaria sentir-ho. Molt bé, molt bé. Queda un altre, aquell senyor d'allà, i de moment... Això està obert? Sí. No en demanéssiu més. Vinga, dos coses sobre... Que seguirem, però... Sobre el tema del turisme, partint de la base de que jo almenys estic molt d'acord en què el patrimoni és un recurs i que li hem de treure el màxim profit i el màxim suc també des del punt de vista del rendiment econòmic sense caure en la mercantilització. Si perdem de vista l'ús públic dels propis ciutadans d'aquí com una condició sine qua non perquè puguin venir a visitar-los de fora, és a dir, si no ho complementem, si ho convertim en una cosa exclusiva, crec que entrem en un problema de concepte. No es tracta de l'excepció d'un dia, dos dies, una hora, és un problema de concepte. Jo crec que el turisme no només és un repte portar turisme, és un repte fer que el turisme aporti riquesa i benestar en una ciutat. És difícil, vull dir, ja ho saps, ja ho saps. Però ho dic perquè si comparem les comarques de Catalunya d'interior i de costa i comparem els pobles i les ciutats equiparables d'interior i de costa, aquelles que tenen turisme amb aquelles que no tenen turisme, i mirem la renda per càpita, molt més fàcilment arribem a la conclusió que més val no tenir-lo el turisme i dedicar-se a altres coses a nivell de renda per càpita, perquè és el repte que té el turisme, que és una cosa en aquest sentit delicada. Per tant, el concepte de que tancar perquè vinguin els ricachons i puguin gaudir de l'amfiteatre, jo crec que entra en el punt de denigració de la pròpia ciutat, igual que, per exemple, fer que la gent treballi en turisme per tenir uns treballs molt mal pagats i llavors a partir d'aquí generar treball brossa. Llavors aquesta és una riquesa que en si no la volem. I la segona consideració, que és la que la consellera Floria volia resoldre d'alguna manera a través de la jornada participativa i que ha costat molt que la gent per iniciativa pròpia parlés, perquè és un tema que tampoc potser no genera tant d'interès, però tant se val, si és important doncs en parlem, el tema dels usos del patrimoni, si s'hagin de diferenciar o no, que probablement sí que s'han de diferenciar, jo crec que aquí tenim la resposta. Conservació, mira, aquí tenim un criteri objectiu, és a dir, qui faci ús del patrimoni no l'ha de malmetre. Per tant, això vol dir aforaments, això vol dir civisme, això vol dir una sèrie de regles que tots entendríem fàcils. La trivialització ja és més complicada, perquè és molt fàcil, com fas? Com poses les línies de la trivialització sense caure en una censura prèvia? Com distingeixes què és polític i què no és polític? Què és reivindicatiu i no polític, o etc. És molt complicat, a part que hi ha moltes trampes. És a dir, si tal entitat no ho pot fer, que ho sol·liciti una altra que no tingui el San Benito penjat. Per tant, seria una mala norma de mala aplicació que portaria a usos arbitraris. Hi ha una manera molt més fàcil de discernir-ho, que es respectin els valors humans, òbviament, que no hi hagi racisme, que no hi hagi un criteri de sexisme, que no hi hagi, mentre no es donin uns principis bàsics que tots compartim, llavors sí, que qui vulgui, per usos artístics, per usos socials, per usos culturals, per usos reivindicatius o polítics, perquè no, encara que siguin diferents, per això estem en una democràcia amb molta pluralitat d'idees i a més és un enriquiment, doncs que ho faci així. Entenem
que cada cop hi hagi més entitats demanant aquests usos no és dolent, és bo, molt bo, perquè enforteix la base del teixit associatiu, perquè enforteix la base de la democràcia, i això, la democràcia no és només votar cada 4 anys, és també pensar i tenir opinions i fer-les valer amb el teu treball i amb el teu temps lliure. Potser en última instància es podria distingir entre entitats i partits polítics, però ni en aquestes considero que tampoc és necessari, que s'hauria de deixar fer. Molt bé. Andreu Muñoz, director del Museu Bíblic Tarraconense i per la part més de jove, president de l'Associació Cultural Sant Fructuós, no? Que també hem anat fent molts usos del patrimoni pràcticament des de l'any 90, oi? I a mi, no ho sé, jo estic una mica com descentrat perquè aquesta reunió la trobo molt interessant, però a la vegada com la sensació de buscar un llibre de Petete que mai sortirà, perquè això és quasi impossible, és quasi, vosaltres ens demaneu tot un llistat de coses, però a mi em dona la sensació que si no hi ha una estructura potent interna vostra com a ajuntament, com a classe política, i aquesta estructura estigui ben coordinada, això no és possible, perquè al final tot torna al sentit comú i torna a la legislació per sentit comú. Molt breument, però jo faria una sèrie de propostes, no? És a dir, d'una banda, jo, per exemple, he anat veient, no, en aquests últims anys que hem fet propostes reconstructives o de difusió del patrimoni i moltes vegades, per part de les associacions culturals que hem intentat fer una difusió el més rigorosa que hem pogut, que hem sapigut fer, però de vegades utilitzar el patrimoni ha estat una criminalització per part de les institucions. És a dir, moltes vegades fer coses a l'amfiteatre o a la necròpolis o en determinats punts que són administracions públiques ha estat una autèntica criminalització. Quan? M'ha agradat molt l'entrada de Xavier Llueno quan ha dit cuidado perquè la conservació és una conseqüència de la difusió, eh? Se conserva quan la gent coneix i s'estima allò que coneix. Clar, segona cosa que us diria, per tant, potencieu a la gent, estimeu-vos la ciutadania que vol fer coses en un sentit, per suposat, doncs, altruista, també, perquè no, tota la iniciativa privada, perquè tot suma i tot és positiu. Segona cosa, mira, les conselleries, com hagin estat muntades, de turisme, de patrimoni i d'ensenyament, quasi mai sempre heu anat juntes. I el patrimoni és una qüestió que us treballa de forma transversal o és impossible. És a dir, en aquesta taula tindrien que haver estat assegudes també dues persones més polítiques, perquè si al final un producte patrimonial, que és un producte cultural, que hem de socialitzar, eh? És a dir, que no hem d'acotar simplement doncs, traient una rentabilitat, que l'hem de tenir perquè ens ajuda, però que alhora ha de ser un producte socialitzador, bueno, doncs significa que qualsevol producte cultural que generem ha de ser tractat de les tres formes. Si jo impulso una ruta modernista, aquesta ha de ser una qüestió de caràcter turístic que busqui la rentabilitat, però que estigui en comunió amb el tema educatiu i que serveixi també per formar els nostres alumnes i que a la vegada sigui un tema patrimonial que sàpiga com encaixar les seves actuacions mirant la transversalitat. Això no s'ha fet mai. Clar, molt senzill seria si aquests temes, per exemple, que ens pregunteu, les afrontessin transversalment tres conselleries amb els seus, evidentment, tècnics o persones, perquè estic convençut que aquest sentit comú afloraria, no? Us diria també que de vegades, en el tema de la coordinació i de l'administració de les activitats sobre el patrimoni, vosaltres també sou molt culpables, perquè això que diu la Rosa té tota la raó del món, eh? És a dir, s'estan donant casos concrets en els que se fa una fira medieval. Tu, Rosa, te passa allò del tobogan. Jo he de conviure cada fira medieval amb dos lavabos ubicats en la porta del meu museu i... Escolta'm, però ho ha reclamat a l'Ajuntament? Joder, per activa i per passiva, escrit, no escrit. Tu, pues, t'engeguen a pastar fang. Això sou vosaltres. És a dir, que no quedeu coordinats suficientment. Aleshores dius, sí, sí, vale, d'acord, però podem fer aquest ús i a més coordinar-nos sense cap tipus de problema? La pròpia administració d'aquests usos. Bé, jo resulto que estic fent una activitat a la muralla de Tarragona, no?, intentant explicar la història del Nadal perquè ens entenguem
I és que enxufeu un concert a 25 metres. Això no és que sigui una qüestió... Des de l'any 90, que ja us estic parlant, de 27 anys, ho he vist com a 12 vegades, aquests solapaments d'activitats. Això tampoc és prendre seriosament aquesta difusió que va en benefici del nostre patrimoni. No? I acaba. Però jo diria que acotar els usos, això estic molt d'acord amb el Pau, per exemple, bueno, totes les manifestacions que hi ha hagut, és impossible. Com pots acotar la llibertat d'expressió? L'única forma d'acotar-la és a través de dir, molt bé, hi ha un límit, què? Què és el respecte? Home, doncs, procura, jo què sé, que si tenim l'amfiteatre, no me montis allà un trial, que hi ha un bon criteri, doncs, quan es va produir, també, tampoc se fan tantes coses a barrans i també se sap discernir, no? Intentem aplicar aquest sentit comú, també, però acotar els usos és impossible. Jo crec que és més aviat ajudar la reflexió. Clar, l'amfiteatre no deixa de ser avui dia, en el segle XX, mira, ha passat de ser un amfiteatre a ser un espai foral. Jo entenc que un grup polític vulgui fer allà un acte identitari, jo ho puc entendre, però potser la feina vostra, amb sensibilitat, amb habilitat social, escolta'm, no creieu que aquest acte no ho podríem fer en el Camp de Mar, per exemple, que esteu més còmodes que tal, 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 tal? Xecs? Tan difícil és tot això. És a dir, jo crec que no és forçar les coses, sinó és ajudar també a la reflexió. No hi ha llibre de Petete, fiqueu-vos-ho al cap. Jo com a mínim no signaré cap llibre de Petete aquí. Jo us convidaria a que vosaltres es trobeu estructures sòlides, filosòficament diríem a priorístiques, que ajudin a afrontar tots aquests temes amb els tècnics que teniu. I moltes gràcies realment per poder participar aquí. Però plantegeu-vos una crítica interna molt forta, i sobretot això l'heu de canviar, perquè és un esperit de difusió que porta a la conservació i encara, per suposat, la investigació col·labora amb totes aquestes coses, però és un concepte que també l'hem d'anar variant totalment i que els nens juguin a la pilota, escolta'm, i que la gent disfruti del seu patrimoni i que no passa res, i que si busquen un espai de reflexió, tenen mil espais de reflexió, però la gent ja per sentit comú els busca, se'n va passejar la muralla o entra al claustre de la catedral, no? És a dir... Sí, sí, sí. Vale? Un minut només, Simplement, Blasco, et dius... Sí? Només per comentar una cosa, no per generar cap tipus de polèmica, però tu abans també has fet una al·lusió, perquè l'Església, perdona, digue'm, en aquest últim temps, els esforços que s'han fet des d'aquesta institució. En la catedral no veiem el retaule de Santa Tecla? No es fan concerts en benefici de la gent? No fem jornades de portes obertes mostrant les excavacions, cosa que moltes vegades les administracions públiques no fan? No entra la gent al seminari i pot gaudir d'aquell espai gratuïtament? Presentant el carnet de tarragoní. No entren a les exposicions que jo, per exemple, en el Museu Bíblic faig i totes són gratuïtes? I quan un grup polític cultural ens demana visites guiades no ho fem? Hòstia, acabem també una mica valorant les coses no sé com dir-vos, si hi ha un exemple, que és el que ens pot passar, en el tema de Gaudí, doncs home, no valorem una part pel tot, no? No ho dic en un sentit de... Ho dic en un sentit de reflexió, perquè de vegades podem dir coses de les que no estem prou, no sé, com amoblats en el comentari. He parlat massa, però només una vegada, Molt bé. D'acord. És que hauríem d'evitar debat, perquè no és un debat, perquè ens entenguem. És l'aportació a cadascú de la seva opinió. Si són 30 segons i 30 segons, sí. 30 segons. I 30 segons. Comencem per aquell xic d'allà. Sí, hola, bona tarda. Soc Toni, Bandera Negra. Som una associació cultural que vam començar fa 2 anys aquí a Tarragona. Bueno, més que res, donar una idea. Nosaltres creiem que hem de fomentar la cultura pròpia, la cultura dels tarraconins a través dels nostres monuments. Crec que és un espai ideal per fer ús. I crec que és això el que també es hauria de treballar. Sé que heu parlat de moltes coses, jo no porto tant de temps, no tinc tanta idea com molts de vosaltres, però crec que seria important una mica fer un relat de la nostra ciutat a través de la nostra cultura pròpia, dels nostres artistes que tenim a la ciutat. I crec que els espais aquests que tenim de patrimonials a la ciutat, que jo crec que no només aquí a la Part Alta, sinó també a la resta de la ciutat, crec que hauríem de fomentar aquesta participació dels nostres artistes que són veritablement la cultura de Tarragona i és el nostre relat per a la nostra ciutat. Crec que en aquesta participació podem estar moltes associacions d'acord i crec que des de l'Ajuntament es tenia que fomentar una mica, que no parlaré egoístament per mi, perquè som una associació cultural, però sí que n'hi ha moltes més associacions culturals i crec que seria important treballar això. Molt bé, perfecte.
30 segons. No, no pateixis, Pau. Comença a comptar. Queda molta feina per fer de recuperar patrimoni. Una part que no tenim recuperada ni visible i que no és de l'època del romans, sinó bastant més moderna, són els baluards, que podrien ser, bueno, es van barallar molt pels dos fortins, i en canvi els baluards que no són ni visitables, ni estan reconeguts, ni identificats. Molt concretament hi ha un baluard que a mi em preocupa, que és el de Santa Clara. Jo crec que és un baluard recuperable, no cal més que ensorrar a l'Hotel Imperial Tarraco, que no serveix per res, i fer un jardí maco que permeti doncs, l'accés a aquell baluard i donar una visió de com eren aquells espais. El Imperial Tarraco és un fracàs turístic, es va pagar amb uns diners d'ajuda per la promoció turística, mai ha respost al compromís que havien fet de promocionar el turisme de Tarragona, ni quan va començar, ni després, passat per èpoques que estava ple de putes, èpoques que estava ple de i que estaria molt bé si el tiressin a terra i es pensés en recuperar el baluard de Santa Clara, que seria molt, molt vistós i molt més útil. Dit queda. Mica corrents. Amb tot això, jo volia fer dos esments a la llei, que hem començat també per aquí. No? La llei diu en l'article 1 que bueno, el que ha de fer l'administració és vetllar per la conservació, la protecció, la difusió, i, bueno, però no posa en cap cas l'explotació. Aquí és l'explotació-difusió, entra en aquest sac, molt bé. I fent esment al senyor Muñoz, jo admiro la feina que fan, però li recordo que en l'article número 4 de la llei de protecció que especifica exactament la col·laboració entre l'Església i l'administració, la col·laboració que s'obrin els espais. La crida no era només per l'Església, que jo sé que ella fa les... Sí, no... No m'ha entès la pregunta. Jo feia què fan les entitats privades per obrir-lo i que es potenciï això. A la llei expressament hi consta que qualsevol bé d'interès nacional hauria de tenir un lliure accés a la investigació, que també ho diu la llei, no? I que, bueno, pues ja està, sí. Que s'obri. Hi ha moltes si cases sembla... que no ho fan. Hi ha moltes, Nani, molts edificis. Si us sembla, perquè comentàvem abans de que els debats són molt interessants, però intentem, perquè si no ens extendríem massa. Jo agrair-vos a tots i a totes la participació. Crec que ha sigut molt positiva. Per anar en hora aniríem tancant, només amb tres comentaris. Per part meu com a regidora, ja li passo la paraula a Bartomeu per tancar. Un, és cert el fet aquest que va passar l'any passat amb un... Nosaltres també ens vam espantar molt. De fet, l'activitat no estava prevista com es va acabar desenvolupant. Això és un tema que també tenim. Però en tot cas, enguany hem activat tota una sèrie, ho dic a títol informatiu, de normes de cara a les festes per intentar evitar situacions d'aquestes o com la paella de davant que l'arqueològica va denunciar de davant. Però a la vegada això ha generat una manifestació d'aquí 15 dies que diu que Tarragona ciutat morta, no me recordo com se diu, i que una de les queixes són aquestes normes. El que vull dir amb això, simplement, és que, no, que aquest és un debat viu i que jo com a regidora evidentment assumeixo les responsabilitats que em pertoquen i que quan prengo una decisió com les normes aquestes la defenso, però en tot cas sóc molt conscient que no desperta unanimitats i que a més al final sempre hi ha debat. La segona cosa era comentar que no és fòrum d'aquesta taula, però sí que ho sapigueu que s'ha tornat a obrir el debat de la mobilitat a la Peralta, això té a veure amb el càrrega i descàrrega. S'ha obert a la Junta de Portaveus i l'Ajuntament obrirà un debat sobre la mobilitat a la part alta, en tots els sentits. Jo crec que és un moment d'acabar de... No l'he obert jo, de la meva àrea, però en tot cas. I simplement comentar que les opinions que s'han... És a dir, l'objectiu no era fer un llibre gordo de petete, Andreu, ja ho sabia, sinó l'objectiu era, per tenir millor criteri, escoltar més opinions. Perquè al final... En el sistema actual sóc molt conscient que la decisió última i l'autocrítica i les millores que hem de fer han de ser des de l'Ajuntament i que les decisions que s'assumeixin a partir de que fem la proposta definitiva, que llavors entrarà en un procés d'esmenes, debat polític a les comissions corresponents, és a dir, la part més institucional, i que acabarà amb un procés d'informació pública amb esmenes, com tots els processos que tenen a veure amb documents oficials. Però en tot cas jo sí que vull agrair, penso que estem fent també
bona feina en la gestió del patrimoni, que puguem generar espais, encara que no siguin majoritaris, en el que hi hagi aquesta reflexió i que permeti, almenys les persones que estem davant, tenir més elements i punts de vista per avaluar els criteris amb l'equip tècnic. I jo amb això us agraeixo molt el temps, que sé que el temps de tothom és escàs i dedicar 2 hores d'una tarda de dimecres a parlar d'això és un esforç personal, i amb això jo tancaria, si us sembla, i el que sí que faríem ara és donar el feedback quan el tinguem, que ho comunicarem. Sí, jo, ja molt breu, molt breu. M'hauria agradat dir moltes coses i contestar moltes coses, però en fi, entenc que estic aquí i allò. Em quedo amb 2 o 3 coses, molt breus, i us les comento i espero que estigueu d'acord. La primera és que tots estem d'acord amb una cosa, i és que cal un equilibri, i que és una realitat polièdrica, i que hi ha diferents interessos ciutadans, tots legítims. Això és bàsic, en prenem nota, com a ajuntament. Segon, i també en prenem nota, és que hem de treballar internament, més transversalment, dintre de l'Ajuntament, i això també és una cosa que sí o sí ens aplicarem i eixamplarem, i no és cap mentida. Fa uns quants dies, quan internament amb l'equip de patrimoni estàvem treballant amb aquesta idea, amb aquesta sessió, com podíem enfocar el diàleg, ja va sortir això internament. Escolta'm, hem d'anar a parlar amb tal departament, amb tal departament, amb tal departament, perquè això, d'acord? I això és possible gràcies a partir d'escoltar en temps real, presencialment, la diversitat d'opinions que hi ha al respecte d'aquest tema tan estratègic i tan transversal, d'acord? I la tercera cosa, i amb això ja acabaria, és que també marxo molt content, i amb deures, marxem, perquè crec que, i és el que jo volia encetar amb la segona volta, però ja veurem com ho encetem, de moment hem de treballar una mica més nosaltres, el que hem d'aprofundir és en criteris. És a dir, criteris, objectius, perquè l'Ajuntament, quan fa això, és que vol regular-ho i aclarir les regles del joc per tothom. S'ha sortit d'aquí, no? Fa falta. Molt més enllà dels actes polítics. De veritat, jo no estic aquí per això, Pau? No només per això. Per tant, hem d'aconseguir uns criteris, el màxim d'objectius possibles, transparents, amb això treballarem, que ens permetin garantir això. Evidentment, a partir dels usos de la divulgació i de la socialització del patrimoni. D'acord? Han sortit alguns criteris aquí, jo els tinc apuntats. El tema de respectar els valors humans. A veure com ho definim, això, Sí, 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 d'acord. Bé, doncs, bé, això és un criteri objectiu que es pot plantejar i en una següent fase de debat d'aquest tipus, o debat ja en el si del funcionament habitual del debat democràtic de l'Ajuntament, plantejar criteris d'aquest tipus, perquè és el que ens fa falta. Al final, l'Ajuntament ha de poder dir això s'accepta que es faci i això no s'accepta que es faci. I és el que tothom espera de l'Ajuntament que fem, no? Doncs el que hem de treballar és amb alguns tipus de criteris, el màxim d'objectius possibles, fins i tot en la tramitació, en què no és difícil objectivar criteris, per poder dir això es pot fer i això no es pot fer. I amb això no es pot contentar el 100% de la gent, D'acord? És impossible contentar tothom. Ara, s'ha de buscar el màxim consens, el màxim contentament possible amb això. I aquí ho tancaríem. Moltes gràcies a tothom. No ho dic per ser puntuals, perquè sé, però bueno, us podeu quedar debatent, fent tertúlia. La casa està oberta. I de veritat, moltíssimes gràcies a tothom. Teatre Metropol i abans he de fer...